La sala multiusos del mercat s'ha omplit de gom a gom de gent que ha volgut participar en el berenar solidari organitzat per Càritas Cullera. Una volta més, els cullerencs han demostrat que són molt solidaris i que estan dispostos a ajudar als altres en aquests temps de crisi. Pues la veritat és que va ser una idea que va sorgir aquest estiu. Tampoc ho teníem massa definit, però bueno, amb molta il·lusió, poquet a poquet. És una novetat per a Càritas, així és que estem progressant adequadament, anem poquet a poquet. La veritat és que pensàvem que era un esforç molt més gran del que realment ha sigut, perquè si algo puc dir és que la gent de Cullera en Càritas és molt col·laboradora. Estem gratament sorpresos de tota l'ajuda que hem rebut i la bona acollida que ha tingut quan hem ficat a la venda els tiquets del berenar. La veritat és que ha sigut una sorpresa molt, molt, molt agradable. La veritat és que sí. La veritat és que sí, i a més ja el dic que inclús no és ja el que nosaltres proposem, sinó el que ens proposen a nosaltres, que és que cada vegada creix en número les iniciatives solidàries d'aquest poble. N'hi ha més necessitat, és de veres. I jo crec que la gent està cada vegada més conscienciada de que, a més, n'hi ha més gent del poble que està sofrint. I això pues, mou, i més en aquestes fetges, mou els cors. Sí, són tot articles, n'hi ha alguns articles que ens han donat, però quasi tots són regals que ens han fet artistes locals. Com vegueu, n'hi ha molts quadres i moltes escultures i sobretot gent vinculada a les mestresses de casa o al llarg dels jubilats que ens han regalat pues, les seues obres, i per un artista això és molt d'agrair.